Posa't còmoda, Marisa. Gràcies per vindre. Vols un cafè o alguna cosa? No, gràcies, estic bé així. Bé, tu em diràs què hem de fer, només em vas dir que necessitaves que t'ajudara en el treball d'història. He pensat fer un treball sobre la polèmica que va suposar la teoria de l'evolució, ara que es complixen els 200 anys de la teoria de Darwin. Ja saps, tot aquest rotllo que l'Església va condenar la teoria perquè Déu ja no havia creat ni a l'home ni al món si resulta que descendia del mico. Ja veig, sembla interessant. Però tindràs preparat tot el material d'on treure les coses, no? Per descomptat, vine, acompanya'm a la meva habitació, que és on tinc l'ordinador i tots els papers que necessite. La teua habitació? Sí, no tindràs por, no? No sóc el llop feroç. Va, tia, no em facis portar-ho tot així. Està bé, però com te'n passes un pèl et pegaré una patada on més et dolga. Tranquil·la, eres la meva taula de salvació per a provar d'història. Entra en aquesta carpeta. Hi ha un document que vaig començar i crec que ens podrà servir. Un moment. Què són aquestes fotos així? Soc jo la que sé ahir? Sí. Quan vaig arribar a l'institut em vas fixar en tu i vas comprendre que eres una xica molt especial. I aquesta? Per què em vas treure aquesta foto? Jo només et mirava. M'agrada molt la fotografia, saps? I no sé, vaig comprendre que el teu nuvi era un xic molt afortunat. No sé, era una foto. Prendra. I ja està? Em vas seguir fins a casa? Com vas arribar? Vas pujar a l'autobús sense que et verà? No exactament així, saps? Tinc cotxe, encara que no tinc carnet. I de tant en quant, en circumstàncies especials, l'agafe. Així que vaig esbrinar on vivies i em vas posar a esperar-te. I com ho vas esbrinar? Francament, vaig tindre una conversa molt agradable amb Mario. I, no sé, me va estar contant moltes coses de tu. És un xic molt agradable. Saps que es va quedar fet pols quan ho vas deixar amb ell? Però bueno, això és una cosa que no el puc retraure. No t'arriba al teu nivell. Vols dir que m'has estat espiant des del principi de curs? Qui eres tu per a treure fotos sense el meu permís? Espiar-te. Que et traga unes fotos. Això em molesta. Hauries de sentir-te afalagada. No totes les xiques m'interessen. Vaja, moltes gràcies per aquest honor que em fas. I les fotos les has ficat ahir per a que les vera, no? Sí, la veritat és que volia donar-te una sorpresa. Quan vas acceptar vindre'm a casa, vaig pensar que així et posaria les coses molt més fàcils. Quines parles? Quines coses? Va, Marisa, no cal posar-se així. Jo també sé que sents alguna cosa per mi. Bo, sí, em caus bé i sembles interessant. Però ja vas vindre així perquè m'ho vas demanar. A més, ara estem a març, només fa un mes que hem començat a parlar. Aquestes fotos són de setembre i octubre. Per què has tardat tant en parlar amb mi si t'interessava tant? Bueno, antes eixies amb Mario, no? Fa més o menys un mes que em vaig assabentar de que ho havies deixat en elles Nadals. Em vaig acostar a tu quan sabia que estaves lliure. Va ser d'això del que vas parlar amb Mario? Asseu-te, va. D'això i d'altres coses. Resulta que el teu antic nuvi és un destrat per als negocis i vaig estar parlant amb ell per a ajudar-li a com treure-li més partit a un en particular. Fotre, Toni, ja sé per on vas. Et refereixes al negoci del xocolata, no? Ara tu també fas negocis amb ell? No exactament així. Li he convençut per a que em doni una part dels seus beneficis. No cregues, jo també li he prestat un parell de tipus que li faran guanyar diners. A més, quan em vaig assabentar de que el seu pare era capità de la Guàrdia Civil, vaig comprendre que necessitava la meva ajuda. Eres un cabró, Toni. Escolta, què passa? A tu què més et dona el que fas ara, Mario, i si compartix una mica del seu negoci amb mi? Al·lucina amb tu. No saps que ho vaig deixar amb ell per tot això? Que no m'agradava gens que es ficara tan sec i guanyara diners d'aquella merda. I ara resulta que tu et fas amic seu, saps coses sobre mi i li amenaces en contar-li al seu pare. I què més dona? No és veritat que t'agrade? A més, jo no consumisc el xocolata, això és per a pringats. Eres molt bonica. No, això no m'agrada. Tot això del treball era un rotllo, no? Sí, el treball d'història. Tranquil·la, el meu pare m'està ajudant. A més, he trobat una web que quasi em dona el treball fet. Escolta, espero que no t'hagis enfadat. Només vull que ens portem bé. Així no m'agrada. A més, fes-me un favor. Per què no em deixes que et faig unes quantes fotos? Va, no penediràs, t'ho promet. Va, per favor. Què? No, Toni, això no m'agrada. I a més, ara no estic d'humor. Què va, estàs sempre fabulosa. Va, mira, posa't així. Què fas? Val, Toni, ara ja m'he d'anar. De bo? Suposo que és culpa meua. Eres tan especial, Marisa. Només volia tindre't a prop. Jo mai et faria cap de dany, ho saps, no?
Però el de Mario no ha estat bé, la veritat, i això de les fotos... Et molesta el de Mario? Pues doncs s'ha acabat, a mi només m'interesses tu. Val, Toni, ara ja me n'he d'anar, ens veiem el dilluns. Espera, el dilluns està molt lluny, demà ja tindré les fotos. Per què no quedem al centre i te les ensenye? I et convida a prendre alguna cosa per a sellejar les paus. Val, crida'm després de les 2:30, que és l'hora que torne a jugar al poliesportiu al tennis. Val. Adeu. Mario, sóc Toni. Sí, escolta, te'n recordes del deute que tens a mi de 300 euros? Sí, no, tranquil. Ja sé que el termini vencia la setmana que ve. Però avui estic generós i se m'ha ocorrit una cosa una mica millor. Te'n recordes de les fotos que em vas dir que tenies de Marisa que eren així un poc especials? Sí, eixes. Pues, si me les passes, el teu deute ja està saldat. Què? No. Què? Mario, no em fotes. No em facis que em cabrege. Això està millor. Passa demà per casa. A més, he de contar-te unes coses sobre Marisa. Si ella pregunta, hauràs de dir-li el que jo el diga. Adeu. Mira les fotos, estàs fabulosa. A veure... Toni, el que et vaig dir ahir sobre Mario anava de debò. Si sé que segueixes amb això, no em tornaràs a veure. Marisa, creu-me, sóc un home de paraula.